30, 35 amb 43. Una falta, 0 resultades. A pista, Lua, Castellmarí, Patu, Icuso, Mina, Anguera, Leilo i Lua. Tots els participants d'iniciació que es vagin preparant, que en breus moments començarà el reconeixement a la pista 2. Gràcies. Se frena, coño. Uf. Mare meva. No, no. Tío, como Cádiz, me cago en la puti. Pero se iba él. Castellmarí, Patu, Tucomina, Anguera, Leilo i Lua. Pot ser. La cosa està molt nerviosa. Vale.